La lluita del territori per evitar la construcció de la nova línia elèctrica entre Drall i la frontera andorrana, que vol construir red elèctrica, centrarà aquest divendres a la nit un dels reportatges del programa La Setmana Pirineu. Pel reportatge passaran afectats per la línia els alcaldes de Montferrer i Ribera d'Urgellet i també l'advocat de la plataforma d'afectats. El punt en comú de tots els entrevistats és que la línia elèctrica no aporta cap benefici per la comarca. No aporta cap benefici ni a l'Ajuntament, ni als propietaris dels terrenys, ni a ningú d'aquí. És un projecte que suposo que és un negoci per a algú, però que al territori, com sempre, no se'n veu beneficiat per res, al contrari. Una línia que ve imposada del govern central i que ha de ser d'intercomunicació a nivell internacional, per tant el que hem de fer és dir-los la veritat als veïns i els veïns dir-los que els afectarà, que aquesta línia passarà segur, i llavors el que hem de fer és buscar el màxim de compensació que els hi correspongui. On hi ha tuberies a pressió, tuberies que no estan preparades per passar camions de gran tonatge i nosaltres en cap moment hem rebut cap notificació ni cap res. I clar, això també ens sap una mica de greu de cara a nosaltres, perquè després no ens trobem en problemes, perquè en plena campanya de reg uns trenquen una tuberia de pressió, una tuberia general, i aquí fem una pèrdua a tots els veïns importantíssima. D'altra banda, la plataforma d'afectats ha denunciat que tallarà la carretera nacional 260 aquest diumenge a la tarda com a mesura de protesta per la construcció de la nova línia elèctrica.